És notícia. Rotary Club recapta prop de 1.500 euros a Solsona per Càritas parroquial en un sopar solidari. L'entitat, establerta a Solsona, ha aprofitat el seu tradicional sopar solidari de Nadal per presentar també nous socis del Rotary Club Solsona. L'aportació solidària recaptada de cada un dels props d'una 70ena de comensals es destinarà a Càritas parroquial de Solsona, per tal que la parròquia pugui aportar a terme els projectes de caritat a favor de les persones necessitades. Rafael Fonollà, president local de l'entitat, va dirigir l'acte solidari que ha tingut lloc a l'emblemàtic Hotel Sant Roc de Solsona, aquest passat dissabte. Com a president, va instaurar el sopar solidari de Nadal a benefici d'una institució de Solsona. El primer va ser el Fons d'Emergència Social i, posteriorment, a Missol, mentre que enguany la recaptació d'uns 1.500 euros anirà dirigida a Càritas parroquial de Solsona. La trobada nadalenca de Rotary a Solsona ha donat peu a un nou creixement de l'entitat amb la incorporació de nous socis, els quals se'ls va rebre amb tots els honors mentre el president destacava la rellevància de pertànyer a aquest organisme a nivell mundial. A Solsona, l'entitat no disposa de seu social i normalment es reuneix en restaurants i hotels per poder destinar els diners que podrien dedicar a un lloguer o propietat a finalitats benèfiques. Rotary és una institució que va néixer el 1905 a Chicago i actualment és present a uns 200 països amb 1,5 milió de socis.